Estic molt emocionat, és increïble. Jo fins ara deia que estava molt núvol i avui, perdoneu, però és que m'ha vingut totes les hores intenses que hem passat en aquesta ignomínia que és la presó. I recordo molt aquell primer dia que vam ser a Estremera i després vaig venir aquí al Raval i vosaltres hi éreu sempre, tossudament alçats, i aquesta força és simplement impagable. Gràcies, gràcies, gràcies per ser-hi, gràcies per tanta estima, gràcies per tant suport, gràcies per tanta dignitat. Perquè vosaltres hi heu estat sempre, nosaltres hem pogut resistir. Els 9 presos i preses, insistim, mai no us estarem prou agraïts de tot allò que heu fet per nosaltres, però sobretot el més important, perquè no us heu rendit mai. Fes fred o calor, amb una brutalitat repressiva que no ha tingut límits, vosaltres éreu aquí. I veu ser l'1 d'octubre, i sou ara, i sereu demà. Guanyarem la llibertat d'aquest poble. Aquesta presó haurà valgut la pena. Aquest sacrifici no està acabat. Guanyarem la llibertat d'aquest poble. I nosaltres hi sereu. I nosaltres hi serem. Gràcies. Escolteu, ho he explicat moltes vegades. Ahir vaig tenir l'oportunitat en Quim Forn de poder anar a TV3 i ho vam explicar perquè jo per mi va ser dels moments més intensos, més frapants de tot allò que hem viscut, que va ser justament l'entrada a la presó. Mai ningú no diu què passa entre que et donen l'interlocutori de la jutgessa. En aquest cas, parlar de jutgessa jo crec que és com una mena de, no sé, quina seria, el món és un escarni, la jutgessa la mela, fins l'entrada efectiva a la presó. Ningú no t'explica exactament què t'hi pots trobar. I allà va ser quan vam veure quina era l'actitud d'aquells que teníem al davant, d'aquella brutalitat repressiva, d'aquells que l'1 d'octubre van decidir que ens havien de picar per aturar aquest anhel de llibertat. I no ens van aturar, no ens aturaran. Quan et diuen a l'interlocutòria, el primer que fas és passar per una porta i ja t'estan esperant 3 policies nacionals i el primer que et diuen és manos atrás. Nosaltres havíem parlat amb Pepe Bemuza, que va ser el primer objector de consciència empresonat a l'estat espanyol en període de transició. I ell ens va dir, sobretot si us emmanillaran, demaneu que sigui per davant. I tots van demanar que fos per davant, però ens van dir, no, manos atrás, ens van posar les manilles, al darrere. Les manilles només eren per baixar, després ens van posar de totes les maneres que us pugueu imaginar, a la furgoneta, en cada trasllat, per davant, per darrere. Però eren les manilles simplement per baixar els calabossos, que era un minut. I volien que quedés clar que nosaltres érem reus de l'estat espanyol. Emmanillant-nos a nosaltres, pretenien emmanillar els més de 2 milions d'homes i dones que l'1 d'octubre van perdre la por i van dir que aquest havia de ser un país lliure. Perquè nosaltres tenim clar quina proposta. Perquè les urnes no ens espanten. Quantes nacions no voldrien tenir un 1 d'octubre en la seva història? I el mandat democràtic de l'1 d'octubre és vigent. El mandat democràtic per crear un estat català, una república catalana, és vigent fins que no n'hi hagi un altre de mandat. En un país avançat, civilitzat, modern, progressista, com el Regne Unit, com a Canadà, el criteri de les urnes no espantaria ningú.
Però aquí, a l'estat espanyol, el fet que no tinguin un projecte fa que ens posin les manilles. Per darrere. Vam preguntar per què, per darrere. Y un policía ens diu, esto es el protocolo. Depende de la gravedad del delito y de la naturaleza violenta del delito si posam les manilles per davant o per darrere. I ens diuen, vostès tenen el delicte més greu del Codi Penal i el delicte més violent del Codi Penal. Que vinguin aquí i expliqueu-nos qui va aplicar la violència l'1 d'octubre. Expliqueu-nos qui té la violència a les mans i qui té la democràcia a les mans. Qui té la pau a les mans. Ara, com explicava i ho deia la Pepi molt bé, això no s'ha acabat. Aquests indults no venen per atzar còsmic, per entendre'ns. Heu sentit a parlar al Consell d'Europa, l'Assemblea de Parlamentaris del Consell d'Europa, que la setmana passada va exercir una estirada d'orelles rotunda en el sistema judicial espanyol i posaven Espanya al mateix nivell que Turquia. Per què Espanya no és una democràcia homologable? Perquè Espanya té un poder judicial, una cúpula del poder judicial i un tribunal constitucional que no són homologables en termes democràtics, en termes europeus. Per què ens donen l'indult? Perquè saben que d'aquí un any i mig o 2 anys, quan el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg decidiran obrir les portes de bat a bat d'aquestes presons, d'aquesta repressió. Per tant, Pedro Sánchez s'anticipa allò que el sentit comú, que la lògica democràtica europea farà i plantejarà. I tornant al Consell d'Europa, què diuen? No n'hi ha prou en treure els presos polítics a les presons. Cal que els nostres exiliats tornin a casa. Cal que Lluís Puig torni a la seva terrassa, a la terrassa que s'estima amb passió. Quan vaig entrar a la terrassa després de sortir de la presó, no Lluís. I en Lluís Puig és una persona amable, culta, generosa, honesta, extraordinària, i fan escarni de l'exili. Mireu, en l'exili i a la presó pateix molta gent, pateixen les nostres famílies. I ahir també ho comentàvem, hi ha uns grans oblidats, que són els pares i les mares dels presos i els exiliats. Ara fa poc, quin Forn va veure morir la seva mare? I quin Forn va poder anar a l'enterrament de la seva mare? Jordi Turull va veure morir el seu pare a la presó. I Jordi Turull va poder anar a veure el pare a la presó. A Lluís Puig se li mor el pare i la mare i no ha pogut venir a acomiadar-los. Al president Puigdemont se li mor el pare i no ha pogut venir a acomiadar-se. El seu sacrifici valdrà la pena, perquè l'exili ens ha obsequiat amb uns triomfs rotunds i des d'aquí solemnement i amb tota la força de la veu diem gràcies Lluís Puig, gràcies Clara Ponsatí, gràcies Toni Comín, gràcies Marta Rovira, gràcies Ana Gabriel, gràcies president Puigdemont per aquest sacrifici. I no ens aturarem fins que ells siguin aquí. No ens aturarem fins que no s'acabi la repressió. No ens aturarem fins que aquests 10 joves terrassencs quedin lliures de qualsevol mena de causa. Aquí veig una persona bona i honesta que sempre es posa a l'última fila. És un conciutadà nostre que també va ser sotmès a la ignomínia de l'Estat. És en Pere Soler i Campins, el que va ser director general de la policia. El Pere, malgrat que estava perseguit, el Pere
va fer Miquel Sànter sempre. El Pere ens venia a veure Estrella, a Soto del Real, i els funcionaris deien: «Este no és el de la policia?» Però com ve a veure'ls a la presó si ell també que acabarà a la presó? De tant en tant passa que encara hi ha jutges dignes i honestos que s'estimen la justícia, i en aquest cas el Pere va tenir aquesta fortuna. Jutges que miren Europa i que no miren aquesta Espanya reclusida i antiga. Pere, gràcies pel teu compromís, gràcies per la teva classe, gràcies per la teva feina. Vaig acabant perquè, com que fa tant temps que no parlem, he pensat, el dia que vagi al Palau, pobra gent, i com que he aconseguit no plorar al principi, ara us en penedireu. També veig Vicenç Villatoro, que va estar al meu costat escrivint el pròleg del llibre que vaig fer, però ja he pogut llegir un llibre que és deliciós, que és sublim, que és La casa dels avis, que explica la vida del seu avi, de l'Artur, i la Llúcia, que estaven aquí a la casa del poble, i ells també somniaven una Catalunya lliure. Perquè van ser som, perquè som, seran. Aquesta és la lògica d'aquest moviment tan potent que ens porta cap a la llibertat. Dues últimes coses. Us deia gràcies de tot cor. Nosaltres hem rebut milers de cartes, milers. Els altres presos, i m'ho deien a mi, i em omplia d'orgull, em deien: l'indret on rebem més cartes a Barcelona banda és de Terrassa, i les cartes no les enviàveu només a mi, les enviàveu a tots 9 presos polítics. Aquest sentiment d'orgull de ser terrassenc ha sigut extraordinari. Són cartes increïbles. La Mariona Vigués, una persona que m'estimo amb bogeria, les està sistematitzant i les estem lliurant en l'Arxiu Nacional de Catalunya. Sembla que us ho vaig explicar una vegada, això de les cartes Estrella. En rebien cartes que els vam desbordar i els funcionaris els tenien molt enrabiats. I els tenien perquè ja estaven acostumats a tantes cartes. Totes les cartes que rebien les havien de registrar i les obrien davant nostre, i era un mecanisme molt pesat. Recordo un dia que van trigar 35 minuts a obrir totes les cartes, totes per mirar si hi havia alguna substància perillosa, alguna bomba, algun estupefaent. I després hi havia una llima, exacte. I després hi havia un funcionari molt bona gent que l'home ens deia Rull, Turul, això de Rull, Turul, costa, que compartíem cel amb en Jordi Turull al Mòdul 4 d'Estrella. Diu, aquestes cartes, què us diu la gent? Deuen ser cartes molt irades, no? La gent deu estar molt atraviada, molt enfadada. Deuen ser cartes que hi ha molt odi. I nosaltres li vam dir, escolti, fem una cosa, agafi 10 cartes a l'atzar, les que vostè vulgui, 10. Les obrim, trobarà cartes en català i en castellà, perquè hem rebut moltes cartes en castellà, i moltes cartes de la resta d'Europa, molt poques cartes de la resta de l'estat espanyol, tret de la resta dels països catalans i d'Euskal Herria. Però miri què hi diuen, i trobaran dones d'humanitat, dones de dignitat, dones d'estima, dones d'esperança. No hi trobaran una espurna d'odi. Aquesta és la raó per la qual nosaltres guanyarem, perquè tenim aquest poble simplement extraordinari. Gràcies per totes aquestes coses. Gràcies als mitjans de comunicació de Terrassa. Si me'n deixo un, doncs molt malament, no? A la Torre, al Bon Terrassa, al Canal Terrassa, al Malarrassa, al Diari de Terrassa, a Ràdio Star, a tots aquells que heu cobert amb tanta estima i tanta força aquesta captivitat. Un dels moments més bonics quan vaig ser a la presó, i això tampoc no ho vull oblidar, i em vaig emocionar moltíssim perquè no m'ho esperava gens. Quan va venir la gent del social
d'aquí em van dir que em reconeixien com a terrasser de l'any. Potser va ser dels moments més increïbles i de una ciutat molt gran. Gràcies també als meus companys, als meus amics, a la meva família, als meus germans, a la meva mare, als meus nebots i a la Meritxell, que és aquí. Que també unes espatlles increïbles, unes espatlles immenses, i que quan vam fer l'1 d'octubre i després vam fer la declaració el dia 27 d'octubre, la declaració d'independència, jo n'era molt partidari de fer aquella declaració d'independència. I el dia abans en vam parlar amb la Meritxell, perquè sabíem que si fèiem aquest darrer pas podíem anar a la presó. I te'n recordes, Meritxell, que vam dir, ho farem. Si va haver l'1 d'octubre, hi ha d'haver un dia 27 d'octubre. Aquest dia 27 d'octubre no ens va sortir com volíem. No ens va sortir com volíem. Però escolteu, malgrat la presó i malgrat l'exili, ho tornarem a fer. Aquest cop ho farem bé, ho farem bé i guanyarem